Aquest 2021 se celebra el centenari del naixement del pintor Maties Palau Ferrer, un dels artistes més singulars de l'art català del segle XX. Així, al llarg de tot l'any, actes i exposicions arreu de Catalunya recorden l'art i els valors de Palau Ferrer, una commemoració oficial de la Generalitat de Catalunya. En aquest context, Santa Coloma de Farners és l'epicentre del vessant escultòric de l'artista, a través de l'amistat que Palau Ferrer va tenir amb el també escultor Martí Sabé. L'any 1951, els dos coincideixen a l'Exposició Municipal de Belles Arts de Barcelona i el 1956 i 1957 es retroben artísticament als Salons d'Octubre, el principal aparador de l'art català del moment. Les escultures dels dos creadors són figuratives, tenen una influència cubista i tendeixen cap a la simplificació expressiva de les seves formes mediterrànies. Cadascú amb el seu propi estil va plasmar un imaginari de sirenes, referències musicals i figures femenines. L'amistat de Martí Sabé i Palau Ferrer es manté al llarg de les seves vides. De fet, Palau Ferrer va dibuixar el seu amic Salvatà i la seva esposa, Maria Massó, en uns retrats que conservaran sempre. És així com la Casa de la Paraula de Santa Coloma de Farners ens permet redescobrir que el pintor cubista Palau Ferrer tenia també un vessant escultòric i la bona amistat que l'artista va tenir sempre amb Martí Sabé, amb qui va compartir un mateix context històric i una visió artística de la vida.